I nosaltres, quan parlem de les diputacions valencianes, pensem que una imatge val més que mil paraules. I els porta una imatge avui sobre si creuen o no que cal posar llum a aquesta diputació, el que ha passat en aquesta diputació en general. No? Nosaltres, per exemple, quan obrim internet i veiem imatges com les següents, com poden comprovar, aquesta imatge que podem veure, que són tres presidents de la Diputació del Partit Popular, és a dir, tres presidents processats, tres presidents que han estat detinguts, els tres del Partit Popular, els tres coincidint en el temps, els tres demostrant que la gestió del Partit Popular en les diputacions ha estat una gestió centrada en focus, en corrupció, privilegis, duplicitats i partidismes. I pensem que només aquesta imatge, que val més que mil paraules, ja justifica que aquesta institució que avui ha aprovat per primera vegada una proposta de l'oposició active aquesta comissió d'investigació i que posa llum sobre molts temes, sobre irregularitats i sobre temes que no són tantes irregularitats, sinó simplement males pràctiques. Per exemple, quines preguntes ens fem Compromís? Per què hem fet aquesta proposta? Que, per cert, és una proposta de Compromís, però que hem parlat molt amb els membres, amb la resta de membres de l'oposició i que entenem que també no és una proposta pròpia, sinó que és una proposta en molts punts compartida. Doncs tenim dubtes, no? Es pot sumar més informació a la causa de Brugal? Realment és Brugal l'única irregularitat d'aquesta institució? S'han donat subvencions per motius partidistes al llarg dels darrers anys? Existia, com va afirmar en públic Maria Luisa Pastor, un pacte per repartir recursos segons el color polític dels ajuntaments? Hi ha connexions entre el cas Taula i la Diputació d'Alacant? Quin paper ha jugat el Patronat de Turisme en el cas Fitur? A on apunten les sospites de les auditories de diferents organismes autònoms? S'ha contractat degudament al personal d'aquesta institució els darrers 12 anys? S'ha finançat il·legalment el Partit Popular a través de la Diputació d'Alacant? Estes i altres dubtes els fa gràcia, però no és un tema per riure, no? Vull dir que penso que és un tema bastant seriós. Estes i altres preguntes són les que volem donar resposta en aquesta comissió en un any d'investigació. Pensem que el president és una persona que ha d'estar precisament a favor d'aquest tipus de comissions. Ell ha viscut en València com al voltant de la seva activitat i no acusem a ningú. S'estan succeint una sèrie de casos que ara mateix estan investigant. Vostè, senyor president, ha sigut assessor de camps en temps de Ciexa, ha sigut diputat autonòmic aprovant totes les propostes del senyor Camps, aplaudint propostes que venien de Rus, de Rita Barberà. Vostè ha sigut el número 3 del Partit Popular fins a fa ben poc, vicesecretari general, i per tant nosaltres no l'acusem de res, però pensem que si hagueren hagut aquests mecanismes d'investigació 10 anys enrere, ara possiblement no estaríem com estem. I pensem que vostè, que ho ha viscut en primera persona i que ho està vivint en primera persona, estarà d'acord amb Compromís. En definitiva, nosaltres pensem que és una proposta d'un nou temps a la Diputació d'Alacant, un temps en què l'oposició també pot fer propostes i es poden aprovar. Hem vist fa uns segons la primera proposta acordada per l'oposició i aprovada en esta institució. Esperem que ara, pel que sabem, també s'aprove esta proposta i, per tant, dir adeu a aquesta imatge que ha propiciat el Partit Popular en les institucions els darrers anys. No? Ja els dic, una imatge val més que mil paraules.